pertenezco al ámbito sociosanitario y la verdad es que el 60 o 70% de los puestos están ocupados por mujeres. Sin embargo, la tendencia se invierte en cargos de dirección, en lo que los ostentan principalmente los hombres. En el año pasado, el año 2021, el CSIC seguía pues alertando de ese techo de cristal pues, que permanece en las mujeres, sobre todo científicas, en las que cuando una mujer intenta acreditarse pues, para aspirar a profesor titular o a catedrático, se encuentran que requiere de una forma exclusiva una dedicación de muchísimas horas de investigación y docencia. Pero no olvidamos que esos años coinciden en gran parte a un momento vital para la mujer como es la maternidad. Y en estos momentos sería importante poder ayudar y estas mujeres con una gran vocación docente, investigadora, que pudieran verse apoyadas en ese momento de conciliación. Por eso a mí me gustaría sobre todo preguntarle que, pues como madre investigadora, ¿qué podría aconsejarme a mí? Yo soy madre de 3 niños menores de 5 años y... ¿Y cómo podría combinar la carrera de docente e investigadora con el papel de madre en el día a día? Pues mira, yo te comprendo perfectamente. Más, jo no he viscut aquesta situació de 3 xiques menors de 5 anys, però sí 2 xiquetes menudes també. I realment, jo també, en la meva carrera, moltes vegades m'han preguntat i com has pogut conciliar la vida acadèmica i de gestió i arribar a ser rectora? I jo dic, bueno, doncs realment jo ho he conciliat ja quan les meves filles han tingut una determinada edat. Jo si hubiera tingut l'oportunitat, no m'haguera plantejat ser degana a la Facultat de Psicologia si les meves filles hagueren tingut 5 anys, 7 anys. No m'ho haguera plantejat, francament, perquè està aquesta situació de criança que hem avançat molt, però que queda molt encara per recórrer. I jo ho vaig poder fer, jo em vaig preparar la titularitat d'universitat, només tenia encara una filla i el meu home totes les vesprades s'encarregava de la xiqueta perquè jo em poguera preparar la titularitat. Té que estar aquesta corresponsabilitat, perquè si no és impossible. I jo tinc en la meva carrera, tinc un parèntesi, que és des del que vaig preparar la titularitat, després vaig decidir tindre una altra filla i després vaig tardar prou més anys a tindre la càtedra i després de la càtedra ser degana a la facultat i després ja he enganxat la gestió sense parar. Però que realment és un esforç important. És necessari aquesta corresponsabilitat de la parella, fonamental, i també és important que en tot el tema de l'acreditació, això està treballant-se també des d'ANECA, des del Ministeri, està treballant-se també el tema de que a la dona el període de maternitat, lactància i tal, no li suposa que no tinga un impacte negatiu en la carrera a l'hora de l'acreditació. Però hi ha que avançar encara més, perquè jo crec que aquest parèntesi, quan els xiques són tan xicotets, aquest impacte està ahí, i sols podem eixir sense que ens afecti molt, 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 si tenim aquesta ajuda i la criança és compartida. Si no és compartida, és impossible, perquè si no al final la mare és la que es té que ocupar no el 50%, sinó el 90% o el 80%. En aquest sentit, jo sempre ho dic, jo si no haguera tingut l'home que ha tingut, tampoc no haguera pogut fer el que ha fet. I això és així. I tenim que sensibilitzar a la societat que això té que ser així. Perquè en aquells moments no devia ser-ho, però ara, en la societat en què vivim, menys encara. Tenim que avançar a aquesta corresponsabilitat, a que siga tot compartit. La conciliació no és que la mare retire perquè estiga més en casa i que l'home continuï en el mateix nivell. Igual aquesta corresponsabilitat ja que té que fer referència a que la mare se deixa un poc i el pare també se deixa un altre poc, de manera que els dos compatibilitzen treball i criança. Que a més, jo com a psicòloga no puc dir que no és important aquesta criança, és que és fonamental aquests anys, és fonamental el paper dels dos, del pare i de la mare. I per tant, tenen que estar ahí. I és veritat que
que psicòlegs diem, no? Però el temps té que ser un temps de qualitat, encara que no siga molt de temps. Però aquest temps té que existir, si no hi ha temps, no hi ha qualitat del temps. Per tant, això és important no perdre-ho de vista i de veritat. Hi ha circumstàncies en què el veus arrossegada perquè dius tinc que acreditar-me, tinc que publicar, tal, i clar, estem parlant de xiques de més de 5 anys. És un esforç molt gran i fa falta aquest reconeixement, per tant, també per el marc legal necessari per a que això no tenga consecuencias negativas para la madre. Y bien, es cierto que yo creo que la sociedad en esto debemos cambiar. Yo hace poco pues sí que oía eso mismo, que muchas veces, y lo vi que dice que se pregunta a una mujer cómo ha llegado usted a ese puesto que tiene. Y en una ocasión yo lo veía pues en una entrevista que dice, esa pregunta no se la haría a mi marido. Dice, a un hombre nunca le preguntarías cómo has llegado a ese puesto y tus hijos qué ha pasado. Por eso parece que ahora yo acabo de pasar por un permiso de maternidad, de hecho lo estoy terminando ahora mismo, y sí que he visto, mi hijo nació en 2016 y ahora este tercero ha nacido ahora este año, y este año pasado, y sí que he visto un cambio. Primero mi marido tuvo 15 días y ahora ha tenido 4 meses. Es verdad que incluso se puede pasar la maternidad al hombre, el permiso de lactancia, y son cosas que yo sí que he visto un cambio en mi misma situación. En mi situación también pasa lo mismo. Yo, pues, él es el que también... Pero yo creo que aún queda mucho por trabajar y por adelantar, y yo por eso sabía que para usted sí que era un punto de gran importancia el ayudar a la mujer en estas circunstancias. Además, eso está visto en las estadísticas, es decir, es lo que se llama el efecto tijera, que el mismo porcentaje de hombres y mujeres defienden tesis doctorales, el mismo número... quitando algunas carreras, que hay muchas más, pero en general, egresados en volumen, sin contar las especialidades, las diferentes titulaciones, igual hombres que mujeres, incluso un poco más mujeres, defensa de tesis doctorales parecido, y entonces se va así y de repente aparece el efecto tijera, en donde el hombre sigue acreditándose mucho más rápidamente titular y a la mujer le cuesta mucho más. Y coincide con ese periodo de que la mujer decide ser madre. Sí. Y eso pueden ser 2, 3, 4, 6 años. Entonces se ve, y es el periodo justo de ayudante doctor y de acreditación a figuras estables. Es ese periodo. Sí, pero necesitamos mucha dedicación y es complicado. En qualsevol cas, el que efectivament aquí és fonamental és un procés que nosaltres no acabem de controlar, però que sí que estem insistint, que és precisament, com deia la rectora, el procés d'acreditacions. És a dir, sí, s'observa en el Pla d'Igualtat de la Universitat de València, en el diagnòstic, i així en dades com que t'indicaven que el temps en el qual una dona està com a contractada doctora per a passar a titular d'universitat és més llarg que un home. El temps que està en titular d'universitat una dona per a passar a càtedra és més llarg que un home. I això està relacionat clarament amb el procés d'acreditació, perquè quan ens pregunten a nosaltres jo sempre dic, no, jo en quan que vos acrediteu teniu la plaça per a la promoció. Això és la política que tenim nosaltres. Per tant, el problema és que en els processos d'acreditació no s'estan tenint adequadament en compte circumstàncies personals, diferències, avui en el claustre se parlava, diferències per àrees de coneixement, no totes són iguals, i això està fent un poc que l'acreditació a vegades s'estiga convertint en una espècie de carrera d'obstacles que tampoc és raonable. És a dir, l'acreditació, comentaven en la directora d'ANECA quan va vindre a València fa uns mesos, hauria de ser un procés en el qual, amb una dedicació normal a l'activitat docent investigadora, les persones pogueren acreditar-se, no amb una renúncia absoluta a la seva vida. Això no té sentit, no és sa ni per a les persones, ni per a la comunitat universitària, ni per a la societat, ni per a l'aprenentatge. I per tant, ahir crec que els processos d'acreditació han de millorar bastant, i en això l'ANECA nosaltres hi hem insistit moltes vegades i continuarem insistint.